Com cada dimecres, avui era dia de mercat setmanal a la ciutat de Banyoles. No ha estat prou una jornada de mercat com qualsevol altra. Les restriccions imposades per les autoritats des d'aquest cap de setmana passat i durant 15 dies per evitar la propagació del Covid-19 han desembocat en una imatge poc habitual del mercat banyolí. Moltes menys parades de les que solen haver-hi, menys afluència de gent i, sobretot, moltes mesures de seguretat, tant pel que fa als marxants com pel que respecta als ciutadans i ciutadanes. I és que, malgrat que inicialment s'havia decretat que quedava anul·lat el mercat durant 15 dies, finalment l'Ajuntament de Banyoles va rectificar i divendres passat establia que es celebraria, però únicament permetent la instal·lació de les parades de venda de productes d'alimentació i sempre respectant la distància de seguretat entre les mateixes i reforçant les mesures d'higiene per evitar contactes. Com que no totes les parades d'alimentació han vingut a Banyoles, finalment el mercat d'aquest dimecres s'ha quedat només amb una trentena de marxants dels 140 que sol haver-hi en circumstàncies normals. Totes elles s'han situat en les seves ubicacions de sempre, respectant, això sí, les distàncies de seguretat. Tot plegat ha fet que mentre en algunes zones, com la plaça de les Rodes, el nombre de parades no fos gaire inferior a la d'altres dimecres, en d'altres indrets, com la plaça Major, el contrast era més que evident. La gran majoria de ciutadans i ciutadanes que s'han acostat fins al mercat ho han fet esglaonadament, seguint les recomanacions i ben protegits, amb mascaretes o bé amb algun tipus de roba que els tapés el coll i la boca. Aquesta situació, en principi, es mantindrà la setmana vinent, a no ser que s'implementin mesures més restrictives des del govern.